Ella se va a poner la bata, va a ir al final, nadie puede ir detrás de ella, nadie puede ir delante de mí, ¿vale? No és un guia professional, sinó un bioinformàtic que treballa al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona i que avui, a la jornada de Portes Obertes, s'ha ofert voluntari, com molts d'altres treballadors, per ensenyar als ciutadans la feina que es fa al parc. Quan intentem acostar la ciència al comú ciutadà o al comú de la gent, sempre hem d'intentar jugar amb aquesta dualitat per no excedir-nos i deixar-los amb la indiferència que no saben què els hem explicat, però tampoc excedir-nos i llavors explicar-los una idea massa vaga. Gran part de la recerca que es fa, no només aquí, sinó a tota Espanya, ve financiada pel govern. Aleshores, crec que és molt necessari que aquesta retroalimentació i donar a conèixer tot el que es fa a la població. Han visitat aquest laboratori on s'estudia tot el material genètic d'un pacient, és a dir, tot l'ADN, per buscar alteracions que puguin ser patològiques. I ho fan emprant aquest aparell conegut com microarrays, que mostra el nivell d'expressió genètica amb una mostra de sang. És un tipus de tumor de piel. En este caso vemos que no hay tantas alteraciones como el de mama, simplemente en una región muy pequeña. Esto comparado con muestras de personas sanas, con otros tipos de tumores y demás, podemos ver las diferencias que hay entre unos y otros. I en aquest altre laboratori, els visitants han pogut observar a través dels microscopis el que estudien els propis científics. Están viendo varios tipos de mosca que tienen características externas distintas y eso lo usamos como una herramienta para poder entender lo que pasa al nivel genético. Algo que es fácil de ver, por ejemplo, el color de los ojos, la forma de las alas, que me da indicaciones sobre lo que está pasando en los genes de la mosca y qué mutación lleva. Els visitants han conegut les instal·lacions del parc i han pogut parlar directament amb els científics. En total hi treballen 1.400 persones, provenents de 55 països diferents. Aquest món, el de la investigació, ha entusiasmat a molts joves visitants. Ha estat una experiència per veure més o menys el que fan, com ho treballen, per exemple, com investiguen les malalties, perquè clar, la gent ho veu des de fora com si fos tan fàcil així. Doncs hi he vingut principalment perquè encara que estic fent la franja de científic tecnològic, m'agrada molt aquesta ciència de biologia, perquè tinc moltes curiositats, com em pregunto per què d'això, per què de l'altre. Mai havia estat en un àmbit tan científic com ara i dic, és molt interessant això, és que realment et sents molt motivat per fer això. Amb 80 milions d'euros d'inversió anual en I+D, el Parc de la Recerca Biomèdica de Barcelona explora en un espai únic les qüestions més rellevants de les ciències de la vida i de la biomedicina, des de la perspectiva molecular fins a la poblacional.